Un any més d'èxit d'afluència de participants en el tradicional bany de Sant Silvestre a Tarragona. En un ambient festiu a la platja de la Comandància, milers de persones s'han aplegat, moltes d'elles disfressades per remullar-se per últim cop aquest 2019. Després de sortir de la gèlida aigua els hi esperava una tassa de brou calent, un esdeveniment que any rere any suma més adeptes, als quals asseguren que un cop s'hi va, es repeteix cada 31 de desembre. Jo la primera vegada que m'ho van dir, no? La meva parella que m'ho va dir, jo li vaig dir, no, a ple desembre, a banyar-se aquí a Tarragona a la platja, no? I quan ho vam fer, vaig sortir estar eufòrica, no? Sí, molt bé, molt bé. És pensar, ficar-se a l'aigua, disfrutar-ho i anar pel brou. És només entrar, és com si poso una dutxa d'aigua freda, no? Entres una estona i surts i ja està, però et pega un xoc guapo. L'acte organitzat per l'Associació de Veïns al Port ha arribat a la 35a edició, sent un dels esdeveniments marcats al calendari tarragoní. Des de l'organització es plantegen que de cara a l'any vinent deixi de ser gratuït, perquè asseguren el seu manteniment és costós, ja que cada cop hi participa més gent. Uns centenars se banyen, uns 500 persones se banyen, però entre la gent que està aquí expectant, unes 1.000 persones. Fins ara sempre és de forma gratuïta, no s'ha d'inscriure ni res, però sí que ens plantegem de cara a l'any vinent, perquè cada vegada hi ha més gent i és costós fer front a les despeses, fer algun tipus d'inscripció. Previ al bany de Sant Silvestre i per segon any consecutiu, la jornada ha començat amb una travessa organitzada pel Club Natació Tàrraco, que ha comptat amb una bona participació.